Hola xics, bon dia, benvinguts a la classe de valencià. Bueno, en aquesta ocasió anem a plantejar-vos el fer l'anunci publicitari. Si recordeu, fa unes setmanes, un parell de setmanes, vam enviar la teoria de com fer un anunci publicitari i vos convidàvem a que fereu uno de qualsevol producte o esdeveniment que vosaltres vulgueu, sí? Però en aquesta ocasió el que anem a fer en aquesta sessió és que vosaltres realiseu els vostres propis anuncis publicitaris o cartells publicitaris, però sobre un esdeveniment o un producte. Quins seran? Doncs mireu, podeu elegir dues opcions. Una, o fer la de l'esdeveniment, la Fira dels Invents, que és la que estem compartint en el Padlet, i podríem fer un cartell per a que la gent pugui anar al Padlet a veure. O, segona opció seria crear el vostre cartell publicitari sobre la vostra màquina simple o sobre el vostre invent. Jo vaig ensenyar-vos un que he fet, dos, uno de cada, per a que es faci una idea més o menys de lo que us estem plantejant. Si vegeu així, este seria el de l'esdeveniment, el de la Fira dels Invents, en el qual he tingut en compte diverses característiques i diversos elements que sí hem de tindre en compte. Anem a veure quins són. Primer, el titular, la Fira dels Invents. Molt bé, un titular que destaque. Segon, una imatge principal. En aquest cas, jo he col·locat la bombeta de llum. En tercer lloc, text o eslògan. Així, a la part de baix, he posat visita els nostres invents accedint al Padlet. Després, he col·locat la marca del Col·legi Sant Roc, que està així dalt. Passa que està en llapissera i no es veu molt bé, faltaria donar-li color. I després, en altres dates que podríem posar, per exemple, el moment en el qual podem veure que és d'abril a maig del 2020 i el lloc, que en aquest cas és el Padlet. I a banda, per exemple, dins de la bombeta també he clavat la paraula. També he clavat quart de primària perquè és la nostra Fira dels Invents i després li he donat color. Vegeu que així encara falta per donar-li algun color o alguna cosa més, per a que complisca les característiques, que després les recordarem. Este seria el de l'esdeveniment, però si volem podem realitzar el del nostre invent o màquina simple que haveu creat vosaltres. Per exemple, jo he pillat la màquina simple, per exemple, el cargol. Li he posat el títol en majúscules més grans, per exemple, he utilitzat el cargol com a dibuix, en l'eslògan, per exemple, he escrit per poder unir qualsevol peça com a eslògan, i a la part de baix he col·locat nom i cognom, he col·locat quart de primària D i el curs escolar en el qual estem, 2019-2020. I a dalt, així dalt, he col·locat el logo del col·le com a marca i a la part de dalt el nom del projecte que estem treballant, que és Som Inventors, però així cada una pot posar el que vulgui. Si vegeu en aquest, no està colorit, era perquè vegeu un exemple de les coses que necessitem. Però per a que us doneu compte també que aquest no és tan atractiu com l'anterior, veritat? Els colors fan que li donen aquesta part de curiositat per a que la gent ho pugui veure. Aleshores, una volta ja tenim la idea de lo que volem fer, el que necessitem és recordar quines són les característiques per a fer un bon anunci publicitari. Així aquí. Ens diu que ha de ser eficaç, clar i fàcil d'entendre. És molt important la comunicació visual, la incorporació de colors i imatges, com us estava dient, la comparació d'un a l'altre, per tal de cridar l'atenció del destinatari, que només veig en crida l'atenció al color i vaig a veure. El discurs, a banda, quan ja m'ha agafat el color, jo tinc que, per a captar l'atenció d'aquesta persona, el text que n'hi hagi té que cridar-me també l'atenció. A banda, podem incloure elements que generen desig de voler anar o de voler tindre aquesta màquina. I per últim, hem de tindre en compte el tipus de consumidor al que va, que en aquest cas seria o els nostres familiars o entre els nostres companys. Molt bé. I els elements claus que ja ens hem comentat que es necessitarà tindre-los tots i cada un dels vostres anuncis publicitaris, que són un titular, una imatge principal, un text o un eslògan, una marca, que seria la marca del col·le, per exemple, o el nom del projecte,
I altres aspectes com el contacte, doncs en aquest cas, si és de la vostra màquina, podeu posar el vostre nom i cognom, però les dates no serien importants. En canvi, en la de la Fira dels Invents, per a l'anunci publicitari de la Fira, sí que necessitaríem una data per saber quan la gent pot acudir a veure-la. Val? Sí? Així que, mireu, la teoria, si voleu buscar-la, és d'aquesta fulla. Sí? Us la clavaré en l'ànex també que teniu i així podeu tornar a refrescar en qualsevol moment. Així que, xics, ara que vos toca treballar a vosaltres, el primer que heu de fer és pensar què anem a fer. La primera opció, fer de la Fira dels Invents, o la segona opció, de la vostra màquina. Feu un esborrany primer per a tindre clar el que voleu fer, quin tipus de lletra aneu a utilitzar per al titular, per a l'eslògan, i pensar quines coses podeu utilitzar. S'heu utilitzat moltes coses de visual thinking que ajuden a captar l'atenció en diverses coses, així que poseu en pràctica també. Així que, xics, este temps que vos queda és per a que treballeu. Així que espero veure els vostres anuncis, els vostres cartells publicitaris en el Padlet. Ah, que me s'oblidava. Quan els tingueu, els heu de penjar en el Padlet de la Fira dels Invents. Tenim la del quadern de camp, això és un Padlet, i el segon Padlet és el de la Fira dels Invents. I així que ahir volem veure tots els vostres anuncis publicitaris. Així que, xics, mans a l'obra. Vinga, ens veiem el pròxim dia. Adéu!